Maria Josepa Massanés. Els emigrants que la cobdícia du a l'Amèrica del Sur. Veieu eixa fumera que per la mar crespada alça com blanc plomero lo vaixell que se'n va? Doncs en ella s'allunya, resoluta mesnada, fills garrits i animosos del poble català. Diuen los plans que aixequen les dones llagrimoses que els que la nau s'emporta són lo bé del seu cor, i que ans de partir feren canvies oneroses, deixant-les moltes penes, portant-se'n molt d'amor. Diuen les tristes mares plorant desconsolades que en eix barco s'allunya jovent de molt valer, que de ses llars partiren deixant-les desolades per l'ambició que els crida amb reclam mentider. I los vellets exclamen amb l'ànima afligida: a on, fillets, vos porte vostre ambiciós arrang, sens pensar que a la pàtria llevau força de vida, pujam cada un de valtres perd un doll de sa sang. Argonautes il·lusos, potència vigorosa del cor de nostra pàtria, del país català, per què deixau la terra del món la més hermosa, sent ingrats a l'Altíssim que tal mare us donà? Joguets sou de l'astúcia d'ànimes avilides. Deixeu les ditxes certes per falses il·lusions i com de cabotatge profitoses partides cativats se us enduen com ramats de moltons. Vergonya per vosaltres! No té la pàtria aimada cap llaçada prou forta que us puga deturar? No teniu aquí pares, ni fillets, ni estimada? No vareu aquí nàixer? Doncs aquí heu de finar. La fidel oreneta que en nostre alberg fa cria, si en la tardor s'allunya a contrada distant, tan bon punt llurs raigs tevis la primavera envia, torna a la dolça pàtria son niu antic cercant. Més ai, mesquins, vosaltres, emigrants temeraris, que el desig d'or abrusa amb hidròpica set, tornareu? I si un dia d'eixos climes contraris tornésseu, portaríeu lo cos fort, lo cor net? Si allà caudals s'apleguen és amb ruda fatiga, i tal volta perdent-ne ditxa, consciència i pau, i ho sabeu i joiosos partiu, no hi ha qui us diga que Déu no vol que l'home sia de l'hora esclau? Si us n'aneu fugint-ne de misèria aflictiva que omple de dol i pena los bons cors catalans, retorneu sense recança, puja allí amb guerra activa, lluitau a mort com tigres, germans contra germans. Veureu quan enganyoses són les falses grandeses que la cobdícia pinta a vostre enteniment. Veureu que si alguns logren ben guanyades riqueses, 100.000 troben misèries i perdició i torment. Allí castiga el clima a l'osat que l'assalta. Aquí us brinda la terra amb envejats tresors. I si explotar volguésseu tot lo que explotar falta, fora la mare pàtria un ramellet de flors. Què desitjar podríeu que ella no pogués dar-vos si vostre esforç la hi dava amb incessant deler? Si com allí volguésseu al treball consagrar-vos, aquí dels que treballen són los tresors també. Més que ha de fer la trista, malferida, delmada, amb la fera congoixa de son mortal dolor, si vosaltres d'eix modo la deixau desolada, sent com són vostres braços les venes del seu cor. Ai, torneu a la riba, calmeu l'ànsia ambiciosa. En eixes llunyes terres què cercar-hi penseu? Allí, baumes més fresques, ni flors més aromoses, ni fruits més deleitables que aquí no hi trobareu. Ni més amorosetes nines encisadores, ni atmosfera més pura, ventijols més templats, ni més amb la cobdícia riqueses temptadores, ni matrones més castes, ni barons més honrats. Torneu, fillets, torneu-ne. Tingueu per certa cosa que amb fermes esperances de Déu en lo poder, i treballant joiosos, ell dona amb mà abundosa molt més que el pa diari a qui l'ha menester.